Hola, bon dia a tothom. Com esteu? Benvinguts a aquest cinquè webinar del Consorci de Comerç, Artesania i Moda. Avui ens acompanyarà l'Emma Puig, que entrarà d'aquí uns moments en aquest webinar titulat Com gestionar les emocions en un entorn incert. Mentre l'Emma no entra, jo us recordo les normes del joc, com funciona, tot i que molts ens consta que ens seguiu en els webinars des de fa dies. Teniu a baix, a la dreta de les pantalles, el xat per fer comentaris entre vosaltres, tot el que cregueu convenient. I teniu a baix, en el panell de baix, l'opció per fer preguntes i respostes. Aquestes preguntes i respostes les podeu anar formulant durant la sessió, sempre que vulgueu. Dir-vos, això sí, hem tingut moltes preguntes en el moment en què us vau inscriure. Aquestes preguntes ja les hem fet arribar a l'Imma perquè es pogués fer una idea de quines eren les vostres inquietuds. Per tant, ella ho té present i dintre del seu relat, de l'explicació que vagi fent, ens ho anirà resolent. Les que formuleu durant la sessió per aquí, per l'apartat de preguntes, si us plau, que siguin curtetes i molt concretes, perquè així serà molt més fàcil de gestionar a l'hora de, després de la seva intervenció, formular-hi les preguntes que ella ens pugui contestar. Esperem un moment, doncs, a veure si entra l'Imma i quan ella pugui, començarem. Imma. Molt bon dia. Bon dia. Com estàs? Doncs aquí ja disposada a parlar una mica i després escoltar totes les preguntes i necessitats, a veure amb què podem aportar. Que bé. Escolta'm, abans de res, en nom del CECAM i de la Direcció General de Comerç, moltes gràcies per haver tingut l'amabilitat d'atendre'ns i de fer aquest webinar, això d'entrada. I després deixem que et presenti una mica. Us presento la nostra ponent. La Imma Puig és psicòloga clínica, és experta en gestió de les emocions, és experta en gestió d'equips, conferenciant internacional, va ser psicòloga del primer equip del Barça de futbol, assessora també al celler de Can Roca en la gestió dels seus grups de treball i és autora de diversos llibres. Jo us els diré l'article xulet aquí. Retratos de família, Rere les vinyes, Un viatge a l'ànima dels vins, conjuntament amb en Josep Roca, i l'any passat va publicar amb molt èxit, pel que jo sé, La revolució emocional. Un llibre on l'Imma ja ens parlava de la importància d'intentar comprendre les nostres emocions i les dels altres en un entorn canviant, de digitalització, etc. I el que no sé, segur que avui ens pot donar molta llum, és com aquesta interpretació de les emocions en l'entorn que ens trobem ara, amb la incertesa actual, l'hem d'entomar. Imma, per part meva, res més, ja sabeu. Si aneu fent preguntes a l'apartat de preguntes mentre l'Imma fa la seva intervenció, ho anirem recollint i al final les hi plantejaré. Quan tu vulguis, Imma. Doncs bé, repeteixo, molt bon dia a tothom i espero i desitjo que tots estigueu el millor possible dins de la situació en la que ens trobem en aquests moments. Realment, hi ha poques frases que descriveixin amb més exactitud què és el que ens està passant. És una frase de Mario Benedetti que diu que quan creiem que teníem totes les respostes, ens han canviat les preguntes. Ara, aquests dies, tots ens fem una pila de preguntes. No? Ens preguntem a nosaltres mateixos coses, la gent ens fa preguntes, nosaltres fem preguntes a la gent. És a dir, estem com amb un ball de preguntes en totes direccions. Pel que no és estrany que ens fem també la pregunta de quina deu ser la millor manera de respondre a totes aquestes noves preguntes. I la veritat és que no tenim elecció. És a dir, la resposta en moments d'urgència és sempre emocional, perquè les emocions són les que ens ajuden a resoldre les situacions que excedeixen a les nostres capacitats d'anàlisi lògic-racional. Ara és el moment de les emocions. Sí. Les emocions que durant tant temps han viscut com si fossin la germaneta pobra de la
racionalització. Portem molts anys amb la racionalització instal·lada a les nostres vides. Racionalització a la feina, racionalització a l'economia, racionalització a l'ensenyament, racionalització i racionalització i més racionalització per arreu. Però per poder racionalitzar es necessiten dues condicions. És temps i informació. Ara que no estem segurs si la informació és poca o molta, si no sabem si és fiable o no és fiable, ara que tenim poc temps i que el poc que tenim a vegades tenim la sensació que és massa tard, ara que ens emociona, ja que veure de quina manera, un aplaudiment col·lectiu als professionals que en aquests moments difícils estan al peu del canó. Ara és el moment de les emocions, perquè la realitat és molt tossuda i ens demostra que només el que és autèntic és el que ens emociona. La memòria ens senyala que només recordem el que ens emociona. L'experiència ens ensenya que només aprenem del que ens emociona. La vida ens assenyala que només val la pena viure-la quan es viu amb passió. I la pràctica ens demostra que tot el que es fa sense emoció queda mort pel camí. Pel que benvingudes les emocions, més val tard que mai. Hi ha una pregunta que habitualment se'm fa, a mi se'm fa sempre, però aquests dies molt més, i és què hem de fer? Què s'ha de fer? I davant de qualsevol situació, però sobretot com més greu i urgent és, hi ha una cosa que és més important que saber el que s'ha de fer, i és saber el que no s'ha de fer. És important saber el que no hem de fer per no caure en la iatrogènia. La paraula iatrogènia és una paraula que utilitzem molt poc, quasi mai, però en la que tot sovint hi caiem. És una paraula que ve del grec, que va començar-se a utilitzar al món de la medicina. Es va descobrir quan antigament, fa ja alguns segles, les dones, quan parien, ho feien a casa i estaven acompanyades d'algun familiar, d'alguna veïna amb experiència. I el que passava llavors és que durant el part hi havia situacions en què o bé la mare moria o bé el nadó moria. Els metges van dir que si ells hi eren presents, podien salvar moltes vides, tant de les mares com dels nadons, i es va convindre doncs, que tenia sentit. I els metges van començar a estar presents en els parts. Quan van començar, al cap d'un temps, a mirar les estadístiques per veure de quan i de quina manera havien ajudat els metges a salvar vides, es van quedar molt sorpresos perquè no solament havien disminuït el nombre de morts, sinó que havien augmentat. Es va posar a esbrinar a veure per què passava, i van descobrir que en aquells moments, quan no existia l'asèpsia, els metges feien classe als metges alumnes més joves i estaven en la morgue i ensenyaven com fer autòpsies i com disseccionar cadàvers i sense rentar-se les mans anaven a atendre a les parteres amb la conseqüència d'una infecció tremenda que acabava amb la vida de la mare i a vegades també del nadó. És a dir, iatrogènia significa que el que fem amb la intenció d'ajudar, en lloc d'ajudar, perjudica. En aquests moments, tots fem coses que no havíem fet mai. I el que fèiem sempre ho estem fent de forma diferent. I això ens genera una sensació d'inquietud. I ens inquieta saber què és el que tindrem que fer d'ara cap endavant. La millor manera de respondre'ns a aquestes preguntes que ens estem fent sovint probablement serà com hem fet de petits i com fan encara tots els nens quan volen saber coses. Quan els nens aprenen coses noves de la vida, el que fan és, primer observen molt, després pregunten i pregunten
i després escolten el que els dius. Tots hem tingut ocasió, els que tenim fills, nets, nebots, el que tenim alguna criatura a prop, ens hem donat compte que fan això. Se'ns enganxen, van mirant, mirant i ens pregunten per què fem això, per què no ho fem allò, per què no ho fem d'aquesta o d'una altra manera. Estem vivint un moment que podríem dir que li podríem anomenar l'experiment impossible. Si algú hagués proposat fa mig any que tot el món parés, que les criatures no anessin a l'escola, que les botigues estiguessin tancades, que la gent no sortís de casa, per fer un experiment i veure com teníem que reaccionar, quines eren les conseqüències, perquè en el cas de que succeís una situació com aquesta la poguéssim ja anar resolent, jo crec que el que ho hagués proposat el haguessin lapidat. Li haguessin dit, no és possible que la canalla no vagi a les escoles, que les botigues estiguin tancades, que nosaltres estiguem tancats a casa. Hem vist, no?, que una de les millors maneres de poder respondre'ns les preguntes primer és observar. Doncs jo crec que val la pena que observem junts què és el que ens està succeint en aquest moment tan inesperat. I el que ens està succeint a tots en un moment d'incertesa és que el nostre nivell d'ansietat s'incrementa. I no ens han educat per afrontar la incertesa. Hem estat vivint amb la certesa. La certesa de saber que cada dia teníem menjar a taula, que de petits aniríem seu a l'escola, que tindríem una feina, que si ens posàvem malalts tindríem metge a la nostra disposició, que si obríem una aixeta sortiria aigua. I en canvi hi ha cultures que estan molt més habituades, acostumades a la incertesa. Hi ha cultures en les que cada matí quan es lleven no saben si tindran feina, ni saben tan sols si aquell dia podran dinar o sopar. Mentre us estic dient això, em ve al cap dos converses que he mantingut aquesta setmana. Una d'elles amb una sessió de feina amb un empresari, propietari de 22 restaurants i amb 1.500 treballadors al seu càrrec. És d'un país, aquest empresari, que tot sovint tenen unes desgràcies naturals, com poden ser terratrèmols, tsunamis, i em deia, jo crec que hi ha països més preparats que uns altres a la incertesa, perquè nosaltres de tant en tant ve un terratrèmol, un tsunami, se'ns emporta tot i hem de tornar a començar. Ara estem vivint un terratrèmol en forma de virus. La veritat és que em fa pensar que hem estat vivint com la protagonista del conte de la lletera, que mentre anava a camí de vendre la llet, pensava que el que li donarien, compraria i després amb això faria, i compraria i tornaria a fer, i tornaria a anar i a tornar, i mentre estava distreta amb aquests pensaments, li va caure la lletera. Ahir, parlant amb un enginyer de la NASA que viu a Houston, americà, li vaig comentar aquest conte de la lletera. Jo no sé, la veritat, si als Estats Units existeix aquest conte o no. Ell no l'havia escoltat mai, la veritat és aquesta. I jo veia a través de la pantalla que m'escoltava amb molta atenció. I quan jo vaig acabar l'explicació del conte, em va dir amb una tranquil·litat pasmosa, pues res, doncs s'ha de tornar a casa a munyir de nou la vaca, s'ha d'anar a vendre una altra vegada la llet, ara fixant-se molt més pel camí per no ensopegar. Llavors vaig pensar que estem acostumats, molt menys que unes altres cultures, que nosaltres estem acostumats a que algú ens tregui d'una situació indesitjada, com si nosaltres no fóssim capaços de sortir-ne sols, com si nosaltres no tinguéssim la capacitat de que se'ns ocorrés la possibilitat o les sortides. Em va succeir un estiu en un lloc, en un país, en el que a l'hivern hi ha molta, molta neu. Estàvem sortint de casa, on estàvem allotjats, i em van explicar, aquí on estàs tu ara mateix, a l'hivern pot arribar a haver-hi 1,5 metres, 2 metres de neu. La meva pregunta va ser, i qui ve fins aquí a treure-us la neu perquè pugueu obrir la porta i sortir? Se'm van quedar mirant perplexes.
i amb aplastament em van dir nosaltres. Immediatament vaig pensar que jo estava instal·lada en la cultura de la certesa i amb la creença de que de les situacions difícils vindrà algú, ha de venir algú a treure'm. Aquell rotund nosaltres va ser una gran lliçó per mi. Perquè en aquests moments estem centrats en la pandèmia sanitària, que és greu, molt greu. Però ens hem d'anar preparant tots per la pandèmia d'ansietat que ve a continuació de qualsevol pandèmia. Però no només hi ha ansietat, rere una pandèmia. Jo he estat indagant, buscant què ha succeït històricament després de les pandèmies que hi ha hagut, perquè la que estem vivint no és la primera i, ojalà, però crec que malauradament no serà l'última. No? I concretament, els anys posteriors, per exemple, a la pandèmia de la grip del 1918, van estar un any i mig fent toms. Però després van venir els alegres i bojos anys 20. La pandèmia sanitària, tot i que és greu, com deia, és relativament més controlable i atacable que la d'ansietat, perquè la del coronavirus hi ha test per veure si les persones ho tenen o no, símptomes que són fàcilment detectables, tos seca, febre alta. D'aquí a no molt temps ja ens diran que hi ha una vacuna i probablement ja estan treballant i a punt de trobar una medicació. Però la pandèmia d'angoixa, per aquesta pandèmia no tindrem test, no ens podran fer proves, no hi haurà uns símptomes concrets, no totes les persones tindran els mateixos ni al mateix temps. Perquè l'ansietat té un període d'incubació indeterminat en general i determinat per cada persona en particular. No s'està, que jo sàpiga, investigant per trobar una vacuna contra l'ansietat i la medicació que existeix té efectes secundaris. Totes les persones en aquests moments estem tenint pèrdues, però a més pèrdues en cadena. Tenim la pèrdua de la llibertat, dels hàbits, pèrdua de la vida social, pèrdua de treball, pèrdua d'algun conegut, inclús d'alguna persona estimada. I per tenir una bona salut mental posterior a una crisi, és necessari fer el dol ben fet. Com després de qualsevol pèrdua s'ha de fer un dol. Antigament hi havia un costum social en la que quan algú es moria, una persona, si moria una persona propera, aquesta persona vestia sencera de negre durant un temps aproximat entre un any i dos anys, no? Per què servia això? Què era? Una moda? Un convencionament social? No, no. Això servia per saber que les persones que anaven vestides de negre estaven en un estat anímic delicat i que, com a tal, se les havia de tractar. Ara, tots estem en un estat anímic delicat. No podem tractar a les persones, com sempre, com si no hagués passat res o com si no estigués passant res. El dol és allò que hem de fer després d'una pèrdua, i com dic, ningú pot negar que tots hem perdut una o moltes coses aquests dies. No m'estendré amb les fases del dol, però el dol té quatre fases, que a més tenen unes peculiaritats, i és que no és que les fases totes tinguin que ser amb un temps de durada per tothom el mateix. Les fases són la primera d'incredulitat, no pot ser el que està passant, després és de ràbia, la tercera és de baixón, ja, de depressió, de ui, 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 això ja no sé, però no en sortiré, i al cap d'un temps ve l'acceptació i la possibilitat de començar a pensar com hem de sortir d'aquesta. Com us deia, cada persona té, totes han de tenir les mateixes fases, però la durada d'aquestes fases no és la mateixa per cada persona. No és que la primera fase duri 4 dies, la següent 15... No. Cada persona comença el dol en un moment determinat. Cada fase té una durada determinada per cadascú i cada persona l'acaba en un moment determinat. Per això hem de ser tan curosos quan ara parlem amb la gent i tractem amb la gent, perquè tots estem fent dols, però estem a diferents fases.
Fixem-se que fa no massa, tots parlàvem amb una certa recança de que els robots, la intel·ligència artificial, ens desplaçarien dels nostres llocs de treball, que ens quedaríem sense feina, i cada dia estem comprovant que depenem de coses molt poc virtuals, com els reponedors, els que reposen en els súpers, els recollidors de les escombraries, els transportistes, les infermeres... I val la pena donar-nos compte de com ho agraïm. Ara, en aquests moments, estem engrandint tot el que fins ara consideràvem petites coses i estem fent petites les que ens semblaven molt grans. Perquè els éssers humans som sers bàsicament emocionals. Les emocions són uns canvis afectius dels afectes davant de les diferents circumstàncies de la vida. Ara, i repeteixo i repetiré, és el moment de gestionar les emocions, perquè la sortida d'aquesta crisi dependerà de com gestionem les emocions. Estem com en una situació de deconstrucció emocional. Quan el 2008 la crisi va ser financera, la crisi es va gestar i es va solucionar des dels departaments financers, des dels comptables, des dels números. Ara, en el 2020, és una crisi de persones, amb les conseqüències de la crisi de persones, tant laborals com econòmiques, i les hem de gestionar les persones, aquestes conseqüències. Hi ha una evidència que sempre ha estat present, però que sembla que si no arriba a ser per aquest coronavirus, no hauria sigut tan evident. I és que tots necessitem de l'altre. És el moment de l'egoisme col·laboratiu. Aquest concepte d'egoisme col·laboratiu m'ha portat una pila de controvèrsies, de converses creuades, perquè en aquest últim meu llibre, La revolució emocional, parlo d'aquest egoisme, no? Entenent l'egoisme com millor estigui jo, millor estaran els del meu voltant. M'ha portat, com us dic, moltes debats, no? Sempre hi havia algú que em deia, perdoni, estic d'acord amb tot el que ha dit vostè avui, menys amb el de l'egoisme, perquè jo tinc uns valors, perquè a mi m'han ensenyat, jo tinc unes creences, i jo sempre els hi dic, no, jo les creences de qualsevol són respectabilíssimes i els valors igual. Però estem parlant de l'egoisme en el que com millor estigui jo, millor estarà el del meu voltant. És, en aquests moments és com millor em cuidi jo, millor estic cuidant els del meu voltant. Doncs ha tingut que vindre, com em deia l'altre dia un pacient, el cabronavirus, perquè això fos de lo més evident. És a dir, com jo més tingui cura i em preocupi de que ningú em contagi i jo més eviti contagiar a l'altre, és millor per tots. Aquesta situació ens obliga a posar algo sobre la taula que quasi havíem aconseguit oblidar i per conseguir obviar. I són dues coses fonamentals. Una és que l'ésser humà és vulnerable i el valor que té la comunitat. La vulnerabilitat no és una debilitat. La vulnerabilitat és sensibilitat. Tots som vulnerables. Compartir la vulnerabilitat, compartir aquest sentiment, suma, no resta. Sempre és un bon moment per pensar. Sempre és un bon moment per reflexionar. Però jo crec que ara, a més, no solament és oportú, sinó jo diria que necessari i encara més, és imprescindible. Però no estem acostumats a pensar. Tampoc. Estem molt més acostumats a fer que a pensar. Senzillament, perquè és més fàcil fer que pensar. Com més coses fas, menys penses. Pensar serveix per entendre. I entendre serveix per veure. Perquè només podem veure el que som capaços d'entendre. A
això que pot semblar un silogisme molt, molt complicat, si posem un exemple de la vida quotidiana el podem entendre fàcilment. Quan en el seu moment jo sortia de casa amb el meu cotxe, em podia passar que en el segon semàfor el cotxe es parés. Què feia jo? Jo baixava del cotxe, aixecava el capó, mirava i trucava al mecànic. Al cap d'una estona venia el mecànic i feia exactament el mateix que jo. Arribava, obria el capó, mirava i em deia: no es preocupi, senyora, miri, veu? És un manguito que va d'aquí a aquí, ho veu, ho veu? Miri, miri. I jo mirava i deia: oh, sí, sí, sí. Jo la veritat deia que sí per educació. Jo la veritat no estava veient exactament res del que em deia el mecànic. I jo estava en condicions quasi d'assegurar que aquell motor estava exactament igual que el dia que el vaig treure del concessionari. Quina és la diferència entre el mecànic i jo? La diferència entre el mecànic i jo és que ell hi entén de motors i veu. Jo no entenc de motors i no veig. En aquests moments ens passa a tots igual. Per poder veure què és el que està passant, per poder entendre què és el que hem de fer, hem de pensar. Pensar què volem, cap on volem anar, com ho volem fer. Perquè en aquests moments d'incertesa, poder entendre què és el que sentim, poder entendre què és el que sent el que tenim al costat, poder veure què és cap on volem anar, és una oportunitat d'avançar junts. Tenim un futur per davant que no és el que havíem pensat que tindríem, ni el que havíem somiat, ni el que desitjàvem. Però d'aquesta hem de sortir-ne, però tirant de veta de la innovació. Innovar, segons el diccionari, diu que és fer de manera diferent el que es feia abans amb el propòsit de millorar-ho. En el diccionari de sinònims, un sinònim d'innovació és revolució. Si, com hem vist fa una estona, és el moment de la resposta emocional, ja podem començar a fer la nostra particular revolució emocional. Perquè el futur no és el que jo faré demà, tot i que sigui el mateix que estic fent avui o ahir. El futur no té a veure amb el temps. L'únic que té futur som els éssers humans. La resta de coses existeixen perquè els utilitzem. Les persones. Jo diria que és el moment de reflexionar que hi ha coses que les hem estat acceptant per desconeixement i unes altres que les hem estat rebutjant per desconeixement. Ara és el moment de conèixer les persones i les seves necessitats. Ara és el moment de les noves possibilitats en la feina. Estem parlant de canvis. De canvis, potser molts, molts canvis. I també ens hem de preparar per això. Perquè tampoc estem massa preparats per als canvis. La pregunta, torna a aparèixer una altra pregunta, com ens hem de preparar pel canvi? Els canvis són inherents a la natura humana. Tot canvia sempre. Però, com deia, la incertesa és la companya del canvi. I nosaltres, en la nostra societat, no volem incertesa. Habitualment no volem canvis. Inclús paguem per no sentir la incertesa. Paguem una assegurança de cotxe per sí. Paguem l'assegurança de casa. Paguem unes assegurances de vida, de salut, de... És a dir, no volem la incertesa. I els canvis generen incertesa. Com podem anar preparant-nos per aquests canvis? Doncs, primer de tot, tenint constància de la resistència natural que la majoria de persones tenim davant dels canvis. L'ésser humà, de per si, és reaci al canvi. És una resistència que ve de la certesa de saber que quan hi ha un canvi, nosaltres sí sabem què és el que perdrem, però no el que anem a guanyar.
L'ésser humà, de fet, només està disposat a canviar voluntàriament quan creu que pitjor del que està no pot estar. Però si no, no té cap afició pel canvi. Fixem-se en el que estem fent ara. Estem fent una trobada per Zoom. Si jo ara us faig la pregunta de quants de vosaltres us véssiu atrevit a predir? Dic predir, perquè la quiniela del dilluns la sabem fer tots. Que aquesta trobada avui, en comptes de fer-la presencial, l'havéssim fet telemàticament a través d'una plataforma que la majoria de nosaltres no sabíem ni que existia, que es diu Zoom. Jo crec que amb el risc zero d'equivocar-me, jo m'atreveixo a assegurar que cap de vosaltres hagués dit la podríem fer en Zoom o l'estarem fent en Zoom. Estem davant d'una oportunitat única. Estem en la jugada inicial d'una partida d'escacs, amb la que, com a tota partida d'escacs, el primer moviment i els primers moviments són els que marcaran els moviments posteriors i el de vindre de la partida. En aquesta partida de la vida, tots hi hem de posar de la nostra part perquè tingui el final que desitgem, podem decidir nosaltres. S'han de fer canvis, molts canvis estem veient. I els grans canvis, històricament, s'han donat per dues circumstàncies només. Una és quan pocs, amb molt poder, volen fer el canvi. I l'altra és quan molts, amb poc poder, volen fer el canvi. Jo crec que en aquest moment som molts, potser amb no massa poder, que volem fer el canvi. I que junts i col·laborant serà la manera que tindrem de sortir d'aquesta situació. Això per mi, crec que he parlat suficient per poder escoltar i per poder intercanviar experiències o desitjos o que puguem tenir una conversa. Us sembla? Moltes gràcies, Imma. Moltes gràcies. Ha estat superinteressant. A més, em consta que el públic ho ha trobat molt interessant perquè vaig seguint el nombre d'assistents i no ha baixat, sinó que ha seguit pujant mentre tu anaves parlant. Això sí, els has deixat muts, el xat s'ha bloquejat perquè tothom estava pendent de les teves paraules. A més, has apuntat unes idees que personalment trobo apassionants, no? Aquesta actitud de perdre la por al canvi, no? D'innovar, de tirar de nosaltres mateixos i de no esperar que ens ho resolguin, sinó mirar el futur, mirar què hi ha i prendre decisions a l'hora que acceptem la pròpia vulnerabilitat. És que, com deia, ens costa el canvi, però és que n'hi hauran tants que, a més, no en som conscients. Jo tinc contacte amb aquest enginyer que us comentava del conte de la lletera i m'explica amb què s'està treballant, cap a on s'està anant, com estem treballant ja pel 2050, per veure com es viurà el 2050. És espectacular les coses que expliquen, no? Perquè semblen ciència-ficció, però ells n'estan convençuts. De la mateixa manera m'explicaven que estaven convençuts de coses que estem fent ara i que fa temps eren impossibles. És a dir, quantes coses estem fent ara que ens havien dit que no era possible? Que no era possible que els nens no anessin a l'escola, que no era possible que treballessin des de casa les feines que són possibles, que no tinguessin que haver-hi canvis en una quantitat important de feines. I és aquesta resistència al canvi que ens fa ni tan sols plantejar-nos que és possible, que es poden fer les coses d'una altra manera. I ens resistim, però és que no hi ha altra. L'altre dia, una persona de 17 anys
que estàvem parlant de, doncs, com ara, per exemple, jo particularment la meva consulta la tinc que fer online, no la puc fer presencial, no? I com ens relacionem amb gent, com en comptes de trobar-nos, doncs, ens convoquem per plataformes com la que estem ara. I em deies, clar, em deia, però sense cap sorpresa, em deies, clar, és que vosaltres, els grans, teniu dos vides. La vida física i la vida online i la vida virtual. Per nosaltres és la mateixa. I em va quedar pensant. Diu, sí, perquè vosaltres feu una vida i després una altra, el que pengeu a les xarxes, el que expliqueu a les xarxes. Per nosaltres és la mateixa. La nostra vida és la de les xarxes. Clar, penses, són formes de veure-ho que ho troben absolutament normal i per nosaltres és sorprenent, no? Clar, és molt, molt interessant. Aquesta idea de l'omnicanalitat en el món del comerç l'hem treballada bastant, no? Perquè, de fet, el propi comerç, fins i tot la seva estratègia d'aproximació al públic ha d'estar integrada entre el que fa el web, per internet, en online, i la botiga física. Això és molt interessant. També lliga molt amb el comerç el que deies abans de l'egoisme col·laboratiu. Jo personalment no gosaria mai criticar-t'ho, però certament en el meu barri, si les botigues de barri, el comerç de proximitat, entre tots ajudem a que vagin bé, doncs molt millor per tots. El nivell de vida del meu barri pujarà, la seguretat. És un exemple clar del que estaves dient, oi? Justament, ara em fas tornar a pensar en aquest que li deuen estar xiulant les orelles, aquest enginyer de la NASA, però l'altre dia em va dir una frase que em va deixar bocabadada. Em va dir, la globalització ha mort i ha tornat a néixer la localització. I li vaig dir, què m'estàs dient? Diu, sí. Diu, la globalització durant un cert temps semblava que era el que ens obria i el que ens donava la possibilitat d'expandir-nos i de créixer. Però estem veient que és un perill, perquè fruit del que ens està passant és per la globalització. Hi havia també l'altre dia una empresària amb la que col·laboro que em deia... Ara ja, diu, jo la matèria prima principalment la comprava a la Índia i a la Xina per fabricar els meus productes. Diu, ara ja he reduït a un 50% i ara ja, tot i que em surti més car, ho compro a prop d'on estic. Llavors, és una realitat, però ja fa temps que hi ha molta de gent que està parlant de la... Tornem al barri, comprem al barri, deixem aquestes grans superfícies que estan matant una quantitat de negocis, perquè, a més, és un sense sentit a vegades. És a dir, si nosaltres mesurem el temps que passem, agafar el cotxe, el cost que té anar a les afores a una superfície d'aquestes, agafes el carro, carregues el carro, el tornes a descarregar al moment de pagar, tornes a carregar-lo per dur el cotxe, el tornes a descarregar del carro i el carregues en el cotxe, arribes a casa, l'has de tornar a descarregar del cotxe per carregar-lo a casa. El temps que passes, estàs traient vida al teu voltant. És que és un sense sentit. Però per desconeixement, hi ha vegades que no pensem. Si pensem, si ens posem a pensar, ens adonem compte que estem fent coses que no tenen cap sentit. I les fem per imitació. Les fan a no sé on. Ah, doncs jo també, com un signe de modernitat. No, és a dir, hem de tenir un... Hem d'estar instal·lats a la realitat, no a la modernitat. És a dir, i la nostra realitat és diferent a la d'altres, llocs. Llavors, per això aquesta frase em va fer pensar, la globalització, que a més, la globalització ha mort. Està començant a renéixer la localització, no? La localització en l'oferta i esperem que també en els consumidors que en cada acte de compra siguin conscients de quines implicacions té com compren i què compren. Deixa'm que demani, si us plau, per favor, les preguntes feu-les a través de l'apartat de preguntes, perquè veig que se n'estan colant pel xat i em costa molt seguir-les, la veritat. I em sembla que ja s'han animat. Et sembla que dispari amb el que ens estan dient? Sí, sí, sí. Mira.
Oh, n'hi ha una... Puc respondre-la? I tant, tu mateixa, tu mateixa. El tema de l'educació i de la canalla. És a dir, aquesta idea de que la canalla ho està passant molt malament, que la canalla està patint molt, que la canalla... Jo he estat 8 anys de mestra. Jo, a més de la carrera de Psicologia, tinc la de Magisteri, he treballat 8 anys de mestra en una escola i és un tema amb el qual estic especialment sensible. Hi ha dues coses que voldria dir. Una, és curiós com això també ens fa repensar l'educació i el sistema educatiu. Jo, aquests dies, tots hem vist i probablement hem sigut víctimes de la quantitat de missatges que ens envien en consells del que hem de fer, del que no hem de fer, de què és el bo i a les redes, des d'Instagram a totes les altres, s'ha de fer això, s'ha de fer allò, jo faig... És a dir, la quantitat de coses que s'ha posat a fer la gent. Jo he estat analitzant quines són les coses que ens recomanen o que ens diuen que hem de fer. I el que m'ha cridat l'atenció és cançons, com cantem... És a dir, cada país té una cançó comú, que és la que és l'himne per cantar. Cada país en té una. Itàlia és el Partizano, França és la de la Marie Laforet... És a dir, però a més són cançons del segle passat, no n'hi ha cap del segle XXI, no n'hi ha cap de rock duro ni heavy metal. Totes són cançons de sentiments. I que tothom surt a cantar junt als balcons, no? Tenim la música. Tenim els treballs manuals, les manualitats, cuina, tothom ara fa pa, ara tothom fa mil coses a casa. Tothom diu que aprofita per endreçar, per fer bricolatge, per... I després, fer exercici. Ens recomanen que el més saludable per sobreviure en aquests moments és fer exercici. I han aparegut quantitat de webs i de situacions en les que tothom et fan fer mil. És a dir, estem parlant de les tres Maries. Quan jo era petita i anava a l'escola, això eren les tres Maries. La música, la pretecnologia i la gimnàstica. Ara és el que ens recomanen. Ens estan dient que això és l'important. Per què a l'educació se li dona tan poc? Les arts. Pintar, dibuixar, fer poesia, escriure, ens recomanen. Això a les escoles són les assignatures. Jo, la veritat, no sé, potser vosaltres sí, però jo no he sentit a ningú aquests dies, amb un cert criteri per recomanar què és el que hem de fer, que ens hagi dit, sobretot, cada dia mitja hora de física i química, sisplau. I que ningú s'oblidi de fer dos rels quadrades. No ho he sentit a ningú. Llavors, a nivell d'educació ens hem d'estar replantejant moltes coses i després, en el sentit de com ho viuen la canalla, és... A mi m'agradaria explicar un estudi que va fer Donald Winnicott, un prestigiosíssim psicòleg, terapeuta de famílies anglès, que ho recull en el seu llibre Bruno Bettelheim, luxe de psicoanalista, amb un llibre que és molt recomanable, que es diu... No, jo no sé en català si és... jo sé que està en anglès i en castellà. Es diu No hay padres perfectos. En aquest llibre, aquest senyor, quan tenia 82 anys, va decidir fer el llibre que li va donar la gana i escriure, inclús està desendreçat perquè va d'una cosa a l'altra, però és molt interessant les reflexions que fa. I explica que quan la Segona Guerra Mundial... A Londres van néixer criatures mentre estaven sent bombardejats i que les mares tenien que atendre les criatures. Van avisar a la població que quan sonessin les sirenes tenien que anar corrents al refugi per protegir-se quan hi havia els bombardejos. Què va passar? En poc temps es van establir com dos tipus de mares. Les mares que si estaven donant el pit a la criatura, si l'acabaven de posar a dormir, si estaven jugant amb la criatura, sonava la sirena, l'agafaven angoixades i corrent sortien de casa per anar al refugi i salvar la vida. Va haver-hi un altre grup de mares que van decidir que passés el que passés, no sortiria corrent amb la criatura al pit, perquè no era bo per la criatura, i que si la criatura l'acabava de posar a dormir, li feia més bé el dormir, que sortir corrent, i que si tenien que morir, moririen junts, i punt, però moririen feliços. Va estar fent un seguiment durant 25 anys del comportament d'aquestes
aquestes criatures amb aquests dos grups de mares. I els resultats van ser que les que es quedaven a casa, tranquil·les, com si no passés res, quan eren grans tenien menys problemes psicològics i els que els tenien eren més lleus. I la neurosi o la histèria que crea una situació de perill influeix en les criatures i tenien més problemes i més greus. Jo aquests dies m'hi fa pensar, perquè és una situació en la que a casa, si la vius amb una certa, dins de tot, perquè cadascú té les seves circumstàncies, amb la màxima naturalitat possible, les criatures la viuen amb... són com un reflex, és a dir, les criatures no aprenen ni fan de lo que diem, sinó de lo que veuen que fan els pares. Amb la qual cosa, això és molt important de saber mantindre la calma i de no cal amagar les situacions, però explicar-les tal com són, sense posar l'ingredient que a vegades hi posem de por, d'angoixa o de mèrit que tinc jo amb el que estic fent, sinó simplement compartir-ho. Això és molt interessant. Jo ho lligo amb una de les preguntes. Deixem per un moment la infantesa, però aquesta idea que transmets de que la tranquil·litat i la calma, doncs això es transmet, no es diu, es transmet, es trasllada. En una botiga, quan entri un client i el rebem, i no sabem, abans parlaves de les diferents fases del dol, no sabem quines emocions té aquella persona, perquè no les portarà escrites al front. Què hem de fer? Com hem de reaccionar? O com el venedor, com s'hi aproxima? No sé si enviant pautes. Més que pautes, hem de tenir en compte, a més, que cada client és diferent. És a dir, ara sí que és un bon moment per, com deia jo, del coneixement. És a dir, d'interessar-se per saber com està aquella persona. Però això és en dues direccions. Tant el que té el comerç com el client. És a dir, per això parlo d'aquest egoisme col·laboratiu. Tots hem de saber com està l'altre, també. I com estem nosaltres. I quan el comerciant et pregunti, en comptes de què vol, o miri que malament estem, o miri que ens... No, de preguntar com està. I l'altre també dirà, i vosaltres com esteu? Com ho podem fer? Com podem col·laborar? És a dir, és començar de zero, però interessant-se per l'altre. Perquè quan algú s'interessa per tu, tu estàs més disposat a interessar-te i a sentir empatia per l'altre. Ara és el moment de cuidar-nos. És a dir, la paraula cuidar és una paraula que jo a vegades també pateixo de que la treguin del diccionari, pel poc que la fem servir. És a dir, cuidar, a més, és una paraula molt peculiar perquè no té oposta. És a dir, si tu cuides una persona, tens una persona cuidada. Si no la cuides, tens una persona deteriorada. Perquè tot es deteriora si no el cuides. Les plantes, els animals, les coses, tot es deteriora si no ho cuides. Amb la qual és el moment de començar a cuidar-nos i a cuidar. I si des d'aquest aspecte som conscients de lo important que és una manera molt més, podria dir, no diria còmoda, però més agradable dins d'una situació desagradable. I cuidar vol dir, no vol dir mimar, no vol dir sobreprotegir, perquè sobreprotegir no permet créixer, cuidar sí. Però cuidar vol dir posar límits, vol dir escoltar, però a més escoltar de veritat. Com ens ha posat la natura, és a dir, tenim dues orelles i una boca, hem d'escoltar el doble del que parlem. Llavors, com a comerciant, s'ha de tenir en compte que l'altra persona no sabem com està i el client ha de saber que el comercial també, que el comercial també té una situació probablement que no és la desitjada. I aquí és on es troba el comprador i el venedor i del que només pot sortir una bona aliança. Aquesta aliança entre comprador i venedor, algú recordo que ens preguntava l'altre dia, i si mentre un client que no està guardant les distàncies de seguretat, que no es vol posar guants, que ens consta que en el 99% de casos, per l'històric del sector alimentari que tenim d'aquestes setmanes, no és així, no està passant. Però en cas que es donés aquesta situació, mentre un client i no està prenent les mesures de seguretat, i jo m'he d'imposar, com ho faig perquè cregui?
com dèiem, posant límits, de dir-li, miri, entenc que a vostè això no li dona importància, però és important, però no només per mi, sinó per vostè. Amb la qual cosa, si vostè vol comprar aquí, tindrà que seguir una normativa que és la que ens han donat i la que jo vull implementar. I ho faig per vostè. I ho faig per mi, perquè vull continuar tenint-lo de client. Però si vostè no està disposat, doncs tindrà que ser el client d'un altre. Meu no pot ser. I punt. Sí, és que hi ha vegades que no... Perquè ja si entres en una discussió... No, els límits... Els límits només els posa el que et respecta i el que t'estima. El fàcil és no posar límits. Però quan algú t'està posant límits, tu sents que de veritat a aquella persona li interesses, li importes alguna cosa i que signifiques alguna cosa per ell. És a dir, això és com qualsevol... És a dir, saber dir que no és importantíssim. Perquè dient no, tot i que ens costa molt, i això donaria per un monogràfic del per què diem sí tantes vegades quan volem dir que no moltes vegades, dient no és una manera de posar límits i de cuidar-te i de cuidar. És a dir, genera respecte. Si amb un professional de l'electricitat ve un client i li diu mira, jo vull que em posis tot unes guirnaldes a la dutxa, el bon professional li dirà, perdoni, jo no li poso guirnaldes a la dutxa perquè quan vostè obri l'aigua pot quedar com un ocellet. Jo no li poso. Aquest és un professional confiable. El que diu, què vol vostè? Guirnaldes? Sí, home, doble de guirnaldes. I se'n va, com vulguem dir, després ja buscaré l'esquela. No? És la gran diferència entre un professional i l'altre. El que posa límits i el que fa que la seva professió sigui respectada perquè hi ha uns límits. Em recordes aquella cançó del Sabina que deia ¿para qué si me da la razón porque ya no le importa? No? O sigui, quasi prefereixo que em portis la contrària perquè t'importa. Ah, exacte. Escolta, Imma, hi ha un altre aspecte que ens han consultat i a més em consta que tu el tens molt per mà i és la gestió d'equips. Més que res pensant en empreses ja amb un cert tamany, 10 treballadors, 20 treballadors, la motivació del personal que ha estat tancat a casa ara de tornar a la botiga i com els ajudem a reincorporar-se? Sobretot poguent compartir aquests estats d'ànim. És molt important. És molt important perquè, com deia, no sabem com venen. Suposem que desmotivats o no, o potser venen motivats. És a dir, pot ser que vinguin amb ganes, amb idees que hagin estat pensant, coses que es poden canviar. És a dir, perquè sempre suposem que venen desmotivats. Bé, potser no, potser estem més desmotivats nosaltres que ells, o més preocupats o més angoixats. És a dir, per això compartir és acostar-se a l'altre. I quan algú se t'està acostant, segur que et motives molt més que quan se t'allunya. Més que quan poses distàncies. Més que quan suposes que ha d'estar bé. Més que quan suposes que ara és la teva obligació perquè a sobre que... És a dir, no són els moments dels retrets. És els moments... Ara és un... En realitat, és un moment... És un moment de la veritat, eh? Jo m'estic trobant, amb les empreses amb les que estic col·laborant, que les que han cuidat abans de tot això a la gent, les que s'han preocupat per ells com a persones, no solament com a figura laboral, estan responent molt millor, però molt millor. És a dir, l'altre dia em deia un nom, i diu, estan posant-ho tot, inclús bueno, el que calgui, i bueno, estic com... I després, quan jo parlava amb un dels directors de departament d'aquesta empresa, em deien, és que ens han cuidat sempre tan bé, estan tan pendents de nosaltres, saben cada fet nostre, què menys podem fer, si gràcies a ells podem estar treballant com estem treballant, i a més ben cuidats, no podem fer una altra cosa. Com així com hi ha empreses que estan fent tot el que poden i més. Els que estan en situació de poder, l'altre dia m'explicava a una altra empresa que han fet un fons, han tret d'on no podien un pressupost
per als seus treballadors que estan en situacions molt límit. Perquè em comentava, diu, nosaltres tenim, doncs, tenim mà d'obres, lampistes, hi ha tota una sèrie de treballadors. Diu que l'altre dia un va anar a Recursos Humans i va demanar: em podeu fer efectiu els 14 euros que teniu pendents perquè si no em tallaran la llum? Diu, això no pot passar. Jo no vull un treballador que estigui en aquesta situació. Llavors ens han obert un fons, una bossa, amb la que cada treballador, superconfidencial, pot demanar l'ajut que calgui, però no en contrapartida. No de dir, bueno, doncs el que tu has agafat d'aquest fons, després el tindràs que recuperar o anirà... No, de dir, és una situació d'emergència, amb la mesura que podem tenir, el pressupost que tenim, i és limitat, però el que ho necessiti que ho pugui tindre, no? Clar, aquesta gent ho torna. És a dir, quan tu cuides algú, donarà el millor que té. Això genera fidelitat i lleialtat i compromís. Absolutament, absolutament. El compromís. Que tant diem a vegades, no, és que la gent no es compromet, la gent no té compromís. Si tu li dones confiança i si tu confies en aquesta persona, la llavor del compromís és la confiança. Ara parlaves fa un moment del fet de les mesures de seguretat. Veig que aquest establiment doncs, té cura per mi, posa'm en pares, anem amb màscara. Hi havia alguna pregunta que deia, ostres, i això no desmotivarà la compra? Quina serà la nova normalitat? És a dir, ens adaptarem a aquesta circumstància i seguirem fent vida normal, anirem a comprar normal, com feia abans, però amb unes mesures de seguretat? O en canvi, et sembla que canviarem molt els nostres hàbits? És que no ho sabem. És que no sabem res. És que ningú sap res. Perquè no sabem si això anirà ja a menys o hi haurà un rebrot, si les mesures que fem ara després les hem de tornar a endurir, si hem de... No sabem res. És a dir, no sabem. Amb la qual cosa, jo que treballo molt al món de l'esport, hi ha una frase que es diu molt i que serveix almenys al món de l'esport i és partit a partit. És a dir, cada dia és un dia diferent, encara que sembli que sigui igual que l'anterior, però segur que estan canviant coses, que a vegades nosaltres no tenim de coneixement. El tema de la informació ara és molt complexa, perquè no sabem si en tenim poca o massa, no sabem si és fiable o no és fiable, i a més nosaltres no sabem exactament què és el que ens en podem refiar o no. Però és que els que estan donant la informació tampoc saben què han de dir. Amb la qual cosa genera desconfiança. Llavors, no ens genera confiança el que ens dona la informació. Nosaltres no tenim suficient coneixement per tenir informació. Amb la qual cosa estem tots iguals. Però, a més, hi ha una situació amb els que han de transmetre la informació i han de parlar a la gent, que és el que se'n diria tècnicament una situació impossible. Si dius A, malament. I si ho dius B, malament. És a dir, i si dius C, pitjor. Per què? Perquè hi ha una cosa important i és saber que quan tu estàs transmetent un missatge, el més important que et diuen a la comunicació és saber a qui ho estàs dient, per saber com ho has d'enfocar. Llavors, dins de la població a la que es dirigeixen quan donen missatges col·lectius, podem estar segurs que hi ha un percentatge alt de hipocondríacs, histèrics, neuròtics, psicòtics... Clar, a qui et dirigeixes amb aquest missatge? A quin d'ells? Perquè, clar, no saps a qui estàs parlant. Si parles en funció de com si fossin hipocondríacs, estàs ajudant a una part, però a l'altra l'estàs alterant. Amb la qual cosa, segur, i no hi ha estadístiques, de dir, la població a qui estic enviant el missatge, hi ha un percentatge alt de... No tenim aquesta estadística, amb la qual no ho sabem. I a mi em fa pensar això amb un mestre que vaig tenir, el doctor Ripoll, que era genial explicant com teníem que donar notícies o coses no desitjades. I deia, ens posava aquest exemple, ens deia... Jo a la meva consulta avui, ens posava l'exemple, ha vingut una mare amb una criatura de 6 mesos a 40 i mitja febre. Ha vingut i li he dit, hola, bona tarda, diu, venim perquè tenim la revisió dels 6 mesos. Diu, jo quan he anat a veure aquella criatura, tenia els ulls brillants, les galtes vermelles, li he posat el termòmetre, estava a 40 i mig. I li he dit, escolti senyora, però la mare estava tan tranquil·la.
tranquil·la. Escolti, senyora, que aquest nen està molt malament, que aquest nen li hem de baixar la temperatura com sigui, perquè això el pot afectar i tal. Ah, sí, m'ha dit la mare. 10 minuts després entra una altra mare amb un nen de mig any, de 6 mesos, a 38 de febre. Doctor, doctor, que s'està morint! Miri, miri, com està? Miri, doctor, que s'està morint! I jo li he tingut que dir, tranquil·la, senyora, d'això no es morirà, ara li baixarem la febre i ja estarà. Deia, fixeu-vos-hi, en 20 minuts i atès a 2 casos exactament iguals i el meu missatge ha sigut absolutament diferent. Clar, amb això estem igual. És a dir, a qui estem dirigint-nos no ho sabem. Què li hem de dir? Menys. Per tant, hem d'entomar que en cada missatge hi ha un marge d'error i intentar no equivocar-nos massa, el que deies abans. Saber sobretot què hem d'evitar. Exacte, què és el que no hem de fer? I el que no hem de fer és no ser agressius i no increpar i no... És el que hem de fer. Després tot l'altre ja va venint. A mi m'ha fet molta gràcia abans quan parlaves de Zoom, no? Si ens haguessin dit fa unes setmanes, perquè m'has recordat una conversa quan vam fer el primer webinar del CECAM, sí, amb uns companys dèiem, bueno, i això com ho comunicarem, no? Com ho explicarem? I algú va dir, farem un cicle de webinars. I un altre va contestar, però si ningú sap què és un webinar. I llavors el primer li va dir, això és avui. Però jo t'asseguro, o jo crec, vaja, que d'aquí 4 dies tothom sabrà què és un webinar. Llavors aquesta és l'actitud, no? D'estar oberts, sí, al canvi. Justament, justament. És a dir, estar oberts al canvi perquè en vindran molts, molts. I és que, a més, n'hem sofert molts de canvis. El que compulsivament tornem a la resistència al canvi. Jo em poso a recordar canvis, mare de Déu, els que hi ha hagut a la meva vida a nivell de tot. És a dir, des d'aparèixer a la televisió, que després hi havia més canals, després era en color, després hi havia gravadors, després hi havia vídeos, després hi havia... Tot això són canvis que hem tingut que anar-nos adaptant i ens hem adaptat tranquil·lament tots, eh? I els telèfons, i els fax. És a dir... Que quan m'explicaven d'Amèrica, del telèfon surt un paper amb tot el que jo he escrit. Jo deia, sí, home, és a dir, i ara el fax ja ha quedat obsolet i tots ho trobem un atràs, el fax. És a dir, tot el que és, tot la tecnologia, Skype, el FaceTime, és a dir, quantes coses ens hem anat adaptant i les hem anat acceptant d'una manera perquè ens produïen unes millores. Però el que també hem de tenir en compte és què és el que ens donen i què és el que ens treuen. Això és algo que a vegades no ho tenim en compte. Perquè la tecnologia, com tot s'ha de fer, s'ha de saber fer servir. I nosaltres, amb la rapidesa que s'estan produint tots aquestes coses noves amb les que estem, jo recordo que al tenir una edat, jo recordo els primers canvis de les coses, et donava temps, des que apareixia, fins que ho sabies fer funcionar i li veies les avantatges i els inconvenients, venia un altre canvi. Ara és que te'n venen 4 o 5 per setmana, que l'únic que vols és sortir d'això per fer-lo servir, però no estàs pensant. Tornem una altra vegada a pensar. No estàs pensant què és el que... T'aporta, és evident, però què t'està mancant? Què t'està traient? I et treu coses. Hi ha un fet que, a més, normalment no ens hi fixem massa, però a mi em crida molt l'atenció, potser per la formació professional. Abans, quan érem petits i se'ns feia molt bé la bicicleta, el seu era anar al pare o a l'avi, que a vegades tenia més estona, li deies, m'arregles el fren de la bicicleta? O li deies, escolta'm, el rellotge, mira què li passa, me'l poses en... I a l'avi o al pare et deien, vine. Perquè en aquell moment els joves sabíem que els grans sabien més de tot que nosaltres. I eren l'autoritat. Avui en dia, jo almenys, en el meu cercle, estic cansada de sentir, de dir, ai, ah, no sé què li ha passat al mòbil. Bueno, quan vingui el meu net a casa li diré que m'ho arregli. Se m'ha desprogramat el mando de la tele. Quan vingui el meu fill li diré que m'ho arregli. Això, que no només és una qüestió operativa de fer un arreglo, t'està posant del revés l'autoritat. Perquè la teva autoritat, com l'exerciràs després?
quan en aquesta persona tu després li has de demanar, com li posaràs límits si després el necessites? I et dirà, sí, però si tu no m'has deixat fer això, jo no et dono l'altre. És a dir, són qüestions que hem d'anar tenint en compte. Com passa amb la tecnologia, tots hem vist i a més hem denigrat l'escena de veure quatre persones d'una família asseguts en una taula, en un restaurant, cadascú amb el seu mòbil. I doncs hem dit, fixa, oh, és que la tecnologia és tremenda. Però tots en alguna ocasió, quan hem tingut un fill, un net, un nebot fora a l'estranger i l'hem pogut veure a través d'un aparell i ens ha ensenyat el que està fent o com estan, o pots assistir, com estem assistint ara, a parts, quan la mare està parint el naixement d'un fill o un net a través de la tecnologia. I no és la tecnologia en si el que és dolent, perquè, com podem veure, hi ha vegades que la tecnologia ens allunya dels que tenim a prop quan estem en una taula, cadascú amb el seu mòbil, però ens apropa els que tenim lluny. És a dir, és la persona, és l'home el que li fa un ús o un altre, però no tenim temps d'anar digerint totes les conseqüències de tot el que estem fent servir. I tant, això ens ho diuen molt, que la tecnologia l'hem de posar al nostre servei, però de vegades està l'avalanxa d'informació que t'arriba i de dispositius diferents, de pàgines web, de canals, d'aplicacions mòbils, que no saps per on navegues, no? Per on, què triar. I no ens han ensenyat ningú, perquè hi ha una generació que ha anat a l'escola i ja tenia classe d'informàtica i ensenyaven algunes coses, però n'ensenyen poques. Perquè, a més, tot el tema d'internet, és un tema molt, molt curiós. Jo, per mi, internet és com un carrer. És com el carrer. Perquè a internet hi ha gent que coneixes, gent que no coneixes, botigues que pots comprar, hi ha de tot. Quan jo començava a anar sola pels carrers, que anava de l'escola a casa, a mi em van repetir, pel dret i pel revés, per activa i per passiva, els pares, els avis, tothom, no parlis amb desconeguts, no paris a ningú que et digui res, no t'enfilis a cap cotxe, no entris a cap botiga que no coneguis i no mengis ni beguis res que et donguin encara que diguin que són coneguts nostres. Això m'ho repetien i m'ho repetien, que pesats, cada vegada que sortia. Ara, quan la canalla entra a internet, jo no estic molt segura que els pares els hi diguin no parlis amb desconeguts, no compris res a segons on, no facis això, no facis l'altre. Per què? Perquè els nens en saben més que els pares de tot això. Llavors, els pares, jo tampoc he vist que facin cursos de coneixement d'internet, de coneixement de tecnologies, per anar més que sigui per estar no més, sinó al nivell, per saber què estan fent. Amb la qual cosa s'estan produint unes situacions en les que s'està donant la volta a situacions amb les conseqüències que això tindrà. Escolta, ara improviso. Cada cop és més difícil ser pare? No. Ser pare és igual de difícil sempre. El que és difícil és trencar aquesta resistència a tot lo nou. Perquè jo recordo la meva àvia, que també deia que feia jo coses molt, molt estranyes que no entenia. Clar. I clar, i ara és el que diem, que els nens fan coses que tampoc entenem. És a dir, sempre les generacions s'han caracteritzat perquè la següent fa coses que l'anterior no acaba d'entendre. Però ara, a més, el que sí que ens cal és entendre el que fa la següent si no volem quedar fora del carril. M'explicava l'altre dia uns estudis que estan fent i que en aquests moments no saber manegar-te amb un ordinador per internet o enviar correus és el mateix que era fa 100 anys ser analfabet. Llavors, a veure, no podem ser analfabets tecnològics. Perquè el futur, pel que estem veient, de moment està basat en la tecnologia i el que vindrà. Però si no ens afanyem, quedarem analfabets. Bueno, hi ha gent que és analfabeta i molt feliç. Tampoc cal ara demonitzar ningú, no? Però si volem estar una mica en el moment, doncs hem de ser proactius, hem d'estar al dia. No hi ha pel...
pels fills només, sinó per nosaltres. I no només per nosaltres, sinó per exemple dels fills, perquè amb ells els hi passarà exactament igual. És a dir, estem sent un model. Com més nosaltres ens posem al dia de tot, ells faran el mateix quan els hi toqui, no? Clar. Esperem, durant les properes setmanes, en aquest cicle de webinars del Consorci, intentar ajudar també el comerç amb les solucions tecnològiques que van sortint aquests dies, que en van sortint com bolets, de fer potser una taula redona amb diferents solucions i intentar explicar de manera breu i sintètica què ens aporta cadascuna. Això esperem que serà interessant. Imma, ens hem passat 10 minuts de l'hora que vam dir. No sé ni quina hora és, jo m'he posat aquí. Escolta, em consta pels whatsapps que estic rebent i pel que llegeixo el xat que la gent està entusiasmada, que els ha agradat molt tot el que has dit i que t'ho agraeixen enormement. Nosaltres també, els primers. Ho celebro, ho agraeixo i dic, i el meu pensament és que el més important és el que escolta, no el que enraona. Bueno, això, però el que has dit és sumament interessant. Dir-vos, abans de plegar, el vídeo el penjarem al web del CECAM. La plataforma Zoom, que també té molta feina aquests dies, està trigant potser un o dos dies a editar els vídeos. Per tant, potser trigarem més dels primers perquè ens porta aquest temps, però el penjarem. I ja us anirem informant dels propers que estem intentant agendar. Imma, no sé si vols tancar amb alguna reflexió o... Simplement que tots junts som molt més forts. És a dir, que cadascú sol potser arriba abans, però junts arribem més lluny. I moltes gràcies. Sigui dit. Bé, doncs moltes gràcies a tots, moltes gràcies, Imma, i fins a la propera sessió. Adéu-siau. Gràcies a vosaltres.